Déu vos guard, bros. Hi ha dues elaboracions que són l'ànima de la nostra cuina. Una és el sofregit de ceba, que ja hem elaborat al canal, i l'altra és la picada. La picada no és una senzilla barreja d'ingredients passats pel turmix. Avui ens enfrontarem al morter, l'eina tradicional que ens permetrà integrar i lligar textures i sabors. Existeixen centenars de picades. Cada àvia, cada plat, cada casa en tenia una. Avui farem una vàlida per un mar i muntanya, però l'important és la manera d'elaborar-la. Com diem sempre al canal, entendre els procediments ens fa millors a la cuina. Veurem què aporta cada ingredient, textura, aroma i quan i en quin ordre s'han d'anar introduint al morter. La picada d'avui portarà un oli d'oliva, 10 ametlles torrades, safrà, 2 tires de pell de taronja, a ser possible seques, un grapat de julivert, un parell de carquillolis petits o un de gran, un gra d'all, brou o aigua, mitja pressa de xocolata millor a la pedra. Abans d'atacar el morter, cal preparar alguns dels ingredients. És interessant no posar el safrà cru. El podem torrar una mica. Augmentarà els aromes. El millor és embolicar-ho amb una mica de paper d'alumini i passar-lo 3 o 4 minuts per una paella. El reservem. Hi ha alguns ingredients que ens ajudarà molt si els piquem una mica, com per exemple el julivert. El fem petitó. També picarem la pell de taronja, que de llarg serà l'ingredient més complicat d'integrar d'aquesta picada d'avui, perquè la textura és del cuir. Ara això sí, és super aromàtica. També tallem ben petit l'all. Sempre que la picada porti all, començarem amb all. Amb all i una mica de sal, que ens ajudarà. Com sempre amb el morter podem fer 2 moviments, esclafar o picar i moldre, com si fos un molí. Amb l'all comencem esclafant i després moldrem. Això és tot un al·legat a la paciència, destresa i respecte per les nostres tradicions culinàries. En uns 5 minuts de treballar l'all hem obtingut aquesta mena de crema enganxifosa. Ara anem a pel cuir. Serà realment complicat. Ens caldrà molta paciència. L'ordre d'incorporar els ingredients a la picada és molt important i els anem incorporant per la seva duresa. Després de 5 minuts tenim aquesta estranya massa on encara s'aprecien trossos de taronja sencers. Cal anar-ho treballant. Si en algun moment veieu que hi ha algun tros que no s'acaba d'integrar, el podeu treure. Us donareu compte de seguida que és super aromàtica. Ara seguim l'ordre de la duresa i li toca la xocolata. Per què xocolata de pedra? Perquè la xocolata de pedra, a part de ser quilòmetre zero i un producte de casa, porta farina d'arròs per espessir el xocolata de tassa. I això ens ajudarà a espessir el nostre plat final. La xocolata porta tant aroma com textura. Soc un gran defensor del morter per preservar l'autenticitat del sabor. 5 minuts més i mireu com va quedant la textura. Ara anem amb els carquinyolis. Us he dit, o 2 petits o un de gran. Això és molt fàcil d'integrar. Piquem i anem integrant. La picada pot semblar un detall aparentment petit, però marca una gran diferència amb el resultat final del plat. Ara li toca les ametlles torrades, que quan s'incorporin deixaran una mica d'oli. Ajudarà que no sigui tan seca la picada. Ja veureu que la textura canvia. De fet, cada cop que introduïm un ingredient, la textura canvia. Costa una mica de paciència, anem esclafant i anem fent l'efecte de pedra i molí. La picada s'afegeix als guisats als moments finals de la cocció. Per una banda es pesa ràpid i a més els aromes que aporta són molt volàtils. Si ho poséssim al principi de l'elaboració del plat, no ens arribaria cap al paladar. Mireu a quin punt estic ara. Ara li toca el safrà. Com està torradet, és molt fàcil d'integrar. 2 minuts. El julivert i abans el safrà aporten aroma, no textura. Amb el julivert tindrem que dedicar 5 minuts ben bons. Costa d'integrar. És més útil fer el moviment de molí que picar-lo. Finalment, podem incorporar un líquid, un brou, un licor, aigua, per facilitar l'incorporació i la dissolució al plat final. 30 mil·lilitres d'oli d'oliva. Al principi veureu que costa una mica, però no cal integrar-lo del tot.
50 mil·lilitres del brou que hem fet abans. Ho treballem una mica. No us costarà massa arribar a aquesta textura que tenim ara. No penseu que una picada té que ser seca. Té que complir 3 missions amb el guisat on l'incorporarem. Espessir, aromatitzar i integrar. Si té un punt líquid, és molt més fàcil aconseguir això. Amb el tornís aconseguiríem una massa molt fina, inclús emulsionaria, i això no és el que farà el morter. Obtindrem una textura regular però tosca, on els sabors s'han anat incorporant de manera gradual. Busquem una pasta homogènia, com un praliner. El morter, la picada, són 2 elements representatius de la nostra cuina. Respectem-los. No tireu de tormix. Aquesta picada la utilitzaré per una cassola de pollastre amb gambes que segurament pujarà al canal. Cuineu i cuideu-vos.